Al ple del mes d'abril del 2026, el grup municipal d'Esquerra Republicana estem molt contents per la feina realitzada perquè hem arribat a uns consensos i acords amb la resta dels grups municipals que són molt interessants per als veïns i veïnes de Martorell. En primer lloc, s'ha aprovat el reglament d'adjudicació dels habitatges per emergència social i econòmica. El govern del senyor Fonollosa i el PSC plantejaven un empadronament, una antiguitat a Martorell de 10 anys. Nosaltres, prèviament, ho hem pogut rebaixar fins als 3 amb un consens amb el resta dels grups municipals. És això que s'aplica al resta de les poblacions del nostre voltant. Posem, per exemple, Barcelona, Sant Vicenç, Cerdanyola, Sant Cugat, i això és molt interessant per als veïns i les veïnes de Martorell, perquè per nosaltres el que volem és que la gent tingui una solució quan hi hagi una emergència social i econòmica i no es quedi al carrer. Per un altre costat, hem presentat conjuntament una moció per defensar la llengua catalana i el correllengua agermanat conjuntament amb Esquerra Unida i Alternativa, que s'ha votat per unanimitat. Aquesta moció és necessària perquè és defensar la cultura, la llengua i així defensar el país. Per un altre costat, hem presentat una pregunta sobre la plaça Mare Sant Ramon, que té molt d'èxit per la infància que hi juga, però li falta una protecció perquè els nens i les nenes poden arribar a la carretera. Hem demanat al govern municipal que faci alguna actuació per protegir els nens i les nenes que quan estiguin jugant a aquesta plaça no arriben a la carretera.